de Sant Antoni, que tampoc saps. No. Vinga, fem la foto. Enric, amb dos mesos. Està més estant amb els juntes el Vale. La volta al món a peu, dia 1. Un aplaudiment. Moltes gràcies per venir. Quants calculeu que som, més o menys? No sé. 60? Déu-n'hi-do. No m'ho esperava, la veritat. Dia 1, avui és dia 30, veritat? 30 de novembre. Començo la volta al món a peu, que en principi en durarà uns 3 anys i creuaré 4 o 5 continents i caminaré un mínim de 26.232 quilòmetres. Aquí tinc un mapa de la ruta que vaig ficar. Sempre al revés. Ara, en principi, no m'inclino massa per fer aquesta que vaig traçar aquí, però ja veurem. Començaré per Catalunya i pujaré fins a França, després al nord d'Itàlia, on jo crec que passaré una mica de fred. Després, per evitar el fred, no passaré per Sèrbia, sinó que aniré per la costa de l'Adriàtic. Després travessaré els Balcans per Grècia, la zona de Meteora, i després entraré a Turquia fins a Istanbul, que serà el final d'Europa. Després vorejaré la costa nord del Mar Negre fins a Geòrgia, i allà és quan comença una mica la zona més variable. Però bé, ara m'inclino a la següent ruta, que seria travessar cap a Azerbaidjan, agafar un ferri travessant el mar Caspi fins al Kazakhstan, després creuar el Uzbekistan, Tajikistan, un petit tram a la Xina, entrar a la carretera del Karakorum a la frontera del Pakistan, la frontera més alta del món, i baixar fins a Islamabad, després creuar per Lahore la frontera amb Índia, a la Índia pujar pels Himalaies i entrar al Nepal, creuar tot el Nepal, entrar un dia a la Índia, entrar a Bangladesh, i a Dhaka, la capital de Bangladesh, agafar un avió fins al nord de Tailàndia, després caminar fins a Singapur passant per Malàisia, i després un avió a Austràlia i o Nova Zelanda aquí baix, i després, en principi, agafaré un avió fins a Nord-Amèrica, on creuaré des del Pacífic fins a l'Atlàntic, no sé encara per quin país, però bé, por ahí, i després agafaria un altre avió fins a Colòmbia, on baixaria pels Andes, passant per l'Equador, el Perú, el desert d'Atacama, la zona més àrida del món, fins a Santiago de Compostela, on creuaria els Andes fins a Buenos Aires, Argentina, on agafaria un altre avió fins a Santiago de Compostela per fer el camí de Sant Jaume en sentit invers fins al punt d'inici final, la plaça Catalunya de Barcelona. L'equipatge, molt important. Us vaig ensenyar un equipatge de 7 quilos. Bé, ha augmentat una mica. I, doncs bé, anem a passar la motxilla. Ara ja el menjar, tipus 1 quilo i pico de menjar, i ja també l'aigua, també 1 litre i pico. Anem a veure. A veure, sisplau, testimoni, jo crec que pesa uns 10 i pico. Ha de trigar una estona en calcular. Què fica? 10 quilos 79. Quasi 11, Bueno. Si algú em vol acompanyar un tram, doncs podem anar fins a la plaça Sant Jaume i després ja, doncs seguiré. Un tema molt important, el tema dels porcs senglars. No sé si us heu enterat, hi ha una espècie de plaga de peste porcina, no sé com li diuen, i està tancat Collserola, i dic, bueno, Collserola, no passa res, perquè total no vaig per Collserola. La meva intenció, spoiler, era acampar a la Serra de Marina, a la zona de Tiana, una mica més cap amunt, hi havia una zona que em semblava plana, dic, vaig allà. Hi ha ermites, hi ha històries, hi ha una hípica, i dic, bueno, doncs avui m'envia un missatge aquest matí en Jordi, que no sé on està, en Jordi per aquí, bueno, allà, l'oficial, no? Diu, a Collserola no es pot entrar, però també hi ha restriccions a tots aquests municipis, i eren tots els que era possible d'aquesta zona. Per tant, canvi de plans, no passa res, no passa res. També hi havia molts dies per posar-se malalts els maleïts porcs i han escollit avui, no? Doncs, bueno, en fi. Però, bueno, com a mínim no plou, que havia de ploure avui i no plou, o sigui que ja està bé.
I llavors el que faré serà anar caminant fins a Mataró i dormiré a casa de la meva tieta que viu a Mataró i ja està. Ja està. Ja està. No en parlem més. Demà si connecteu a les 12 i pico del matí a TV3, els de Tot es mou volien venir en directe a fer-me com una entrevista, allà portant un equip, allà, a la tele. I els vaig dir que ens trobaríem a Òrrius. Clar, ara no em ve bé, perquè si estic a Mataró, llavors no sé on quedarem, però bueno, a les 12 i pico demà per TV3. M'envien un altre missatge ahir que em volien trobar a la tarda els de La Selva, que és el programa de tarda. Jo els vaig dir, home, vols dir que no és massa Enric Adventures a TV3, que no us canseu de mi? No sé, al final no sé com ha quedat. També em volien de la SER, em volien demà a l'Experta Carreres a les... Desperta Carreres a les 8:20. A les 8:20. I què més? Poca cosa més. Alguna pregunta? Que tingui sort, Enric. Moltes gràcies. Com edites els vídeos? Perquè no tens un laptop aquí, no? Ho gravo i ho edito amb el mòbil. Amb el mòbil també. Sí, tot amb el mòbil. A veure, que aixequi la mà qui sigui família. Per aquí. Que aixequi la mà en companys o antics companys de feina. Aquí, allà. Molt bé. Gent d'Esplugues. Baix Llobregat. Molt bé. Terrassa. Sabadell. Gent de Lleida. Que ha vingut gent de Lleida. Alguns. Pallars Sobirà, ostres. Algú de Tor? Hi ha algú de Tor? Aguilera. Estan tots morts. Tarragona. Tarragona. Els únics valents, mare meva. I Girona? Ningú. Per aquí, Girona? Si mires a buscar bolets. Que si aneu a buscar bolets. M'han dit que hi ha un rovelló a Mèxic que és de color blau. El rovelló índigo. No te'l mengis. Bueno, no ho sé. Gràcies, gràcies. Moment, Allà sí que fa el seu costat. Faig el vídeo. Sí, home, sí. A veure, senderisme. Ara està agafant la senyal de GPS. Vale, play. Oficialment comença la Volta al Món a peu. Nervis. Vinga. Adéu. Fer una volada de colom seria espectacular. Fins una altra, vagi bé. Tornaré. Adéu, adéu.